Fanno guai ci hanno venuti a motivo dove cano di sessio quando sei sano con il suo santo di mondo che viene fuori quando lo vedi a stupore oggi non c'è di testo circostanze si faranno già un cambio trovare quando giovedì con una cosa sottata si viene a molto gusto perché per il solito bello che se non provocchi da santo di mondo che viene fuori e andrò a un amico un po' causato secondo di essere una prima persona ma si è stato di buon figlio di non fare doncs nosaltres que el tenim per patró, quan passi es dona l'ocasió de poder-ho celebrar d'alguna manera i seguir molt ràpid. L'acte d'avui, que és una mica, diríem, extens, per el que és el carregarià, que és immens, molt llargada, el farem del seu manera. Jo intentaré de fer unes petites explicacions perquè el tant de Corià és molt poc conegut i no sé gaire de què va. Bé, el primer que els diré és que el tant de Corià, com tota cançó, té dos parts molt importants, inapel·lables, que són la música i el text. Però queda molt clar que, segons és evident que és per la constitució del mateix cant Corià, l'important del cant gregorià és el text. Per això nosaltres, a fi i efecte que vostès puguin fruir al màxim i aprofitar-se del que és el cant gregorià, repartim aquest programa que hi ha les cançons que cantem, que estan en llatí i al costat en català, perquè així puguin assumir, comprendre i fer-se més seves el missatge que porta la música aquesta gregorià, que no deixa de ser, encara que una mica abandonat quan l'Església actualment, que no deixa de ser la música oficial de l'Església Catòlica. No fa gaires dies que parlàvem amb mossèn Miserats, que és el cap de la música del Vaticà i per tant de tot el món, que amb un grup que canta molt bé, que es diu el grup de música catalana gregorià, els va dir unes coses estupendes com el pan de Gregorià, però a l'acabar, això va dir públicament, no ho veia, no ho sé, va dir, si per jo estic al Vaticà i ho demano, ho demano, diu, però no mano. Vol dir que hi ha una certa, no sé com, de fredor en contra, inclús, de l'Església i la Tal de Gregorià. Passem aquesta part trista i anem a l'altra. Com que aquesta oració, aquesta carta, aquest text és de tot text, o és de l'Evangeli o dels Sants Pares, és una oració. I per tant, els agradaria, els agrairia que entre cançó i cançó no volguessin pas per no trencar el fil que poguessin canviar, que poguessin enviar, poguessin triar aquí una atmosfera una mica, diguéssim, de contemplació i de silenci. La primera obra que cantarem és Asperges Vell. L'Asperges Vell és el que el capellà abans, l'antiga litúrgia, abans de començar els missos solemnes, anava i aspergia amb aigua de pagueta a tota l'assemblea. Se'n deia que s'aspergia com l'issol. I sota és una planta molt bonica que es fa a la nostra Catalunya, també se'n fa, a les regions calcàries, d'un color blavós, blavós, d'una sentor boniquíssima, i que en aquell temps, parlo de centuries abans, era com l'espirina d'aigua, perquè servia per la constipat, per l'asma, per la diabetis, per la diuretis, per una colla de coses, ja tenim com una cosa que fer. Per això el músic va agafar aquesta fulla, aquesta herba, per dir que és el que seria que curava. I, molt interessant, si hi ha gent curada que diu, renta de mi i cuida, renta i cura. O sigui, una cosa és rentar-se, l'altra cosa és curar, una cosa que s'hi ha fet curs, que ha fet porteria. I és que el que vol l'autor és que abans de començar
a sacrificiul lui Cristie, demnem-o, Senyor, que ens perdoni i que ens curi. Això és l'Esperge. Asperge, Thank you.
Oh,
Perdia aos textos que podem dar falta alguém, por exemplo, e há um carinho, hoje ajuda a esperança dos paridentes. Que dia dos que são, os que eu suplico? Que eu sou, para se os buscam? Não me esquecerei, para se que eu os troco. E já lhe dou as palavras do doutor Anónimo, do doutor Anónimo Carinho, que a terra escolte as mesmas palavras, que atorar como uma bruxa, como uma rojada sobre as ervas, como um pomisco da bunda dos prados. E eu, a vegades, para Nadal, me agrada molt aquesta cançó, e com que sou molt aficionat per la seva, la carta i la cançó. I, no sé, és una cosa que em fa reviure la meva infantesa i després hi ha el misteri de l'amor de gent de molts homes. I llavors penso, per tant d'allà, que aquella cançó és ballant com els xais del meu pessebre. És suau i humil com la molsa del meu pessebre. És íntim com l'entranyable tendresa de la cova del meu pessebre. És joiós, profund i esperançat com el misteri del meu pessebre. I és un dulcis memoria tants per acordis hauria. I el bolet que va de dalt a baix
és l'àrbitre. I la flama és la divinitat que escalfa i il·lumina. Lumen ad revelationem gentium. Yeah.
fiate Deo in voce exultationis. Ue ieveorum, portante fragos olivarum, opia Deo. Et va demander una sa
Resurrección en vida.
Cedres. Isaías 9:15 diu: perquè naixerà l'infant i el seu nom serà príncep de la pau. Llum de nit de Nadal, glòria a Déu dalt del cel i a la terra, pau pels homes que estimo el Senyor. Jesucrist, la pau us deixo, la meva pau us dono. La missa de difunts, que la llum eterna els il·lumini, que descansi en pau. És a dir, que la pau que està tan estimada per l'Església, que ens agrada i agrada que la repetim i que l'acceptem i que la mirem de provar. I a l'hora que no es passa, nosaltres no fem guerra, però... I la pau com el tracte dels teus veïns, o dels teus subordinats, o dels teus superiors, home, un que un dia em va fer una filada, vols dir que estàs ben bé amb pau amb aquella persona? Mira el que diu, Senyor, la pau us deixo, la meva pau us dono, no com la dona del món, sinó com jo us la dono. Pax in cielo, inflamava el seu cor. I de definició de quina.
din bun pentru cei de acel pop, în mod grand și în mod bun de telefon. Este confesor dominicolentes, ue Sumem zilota
Thank you.
Salve Regina, acabarem aquesta actuació. En diem Salve Montserratina perquè és aquesta escena que fan els escolars de Montserrat, que canten ells una estrofa a 4 veus, a 8 o 12, el volguin, perquè tenen veus per tot, i després els monjos fan resposta en cant gregorià. S'acostuma a dir això, Salve Montserratina. Aquesta per nosaltres té un sentit especial perquè és composada d'un cantant de nostre que té mort, el bon amic Josep Antoni, i jo li vaig encarregar perquè era molt bon músic, que si és una cosa senzilla per la nostra capacitat, però que fos una cosa molt nostra. I ell ho va fer molt bé. Però era tan bo, que precisament per això era tan humil, que em va dir una condició, Manel, que no vull que posis mai aquí, d'aquí a ser, si una cosa no. I realment no ho vaig poder fer fins que es va morir. Ara sí, ara Josep Antoni Noguera, perquè s'ho mereix i perquè em va donar aquesta nota que es mostra de senzillesa, d'humilitat, que tant falta fa en aquest món d'avui. Escolteu-la i la cantarem amb tot el cor. Tots vosaltres pensant en els cantaires que han estat en el vostre grup i que avui dia n'hi són, i també per tots els vostres fets, cantar aquesta Salve Regina, que ara més m'ha dit que es fixéssiu per mi, o un encabell, o clement, o pia, o dolça, verge Maria. Oh.
Com estava anunciat, aquest era el segon concert de tardor que organitza el patronat. Com saben, aquest concert s'ha volgut organitzar la Coral, motiu del seu aniversari. La Coral va fer de dalt, es va fundar una estructura, i durant uns anys doncs, el concert de la Coral, mentre es va tindre vida, doncs, oferia aquests concerts el mes d'octubre, amb motiu del seu aniversari. I organitzava doncs, un concert de Sant Vicent de Coral, es va anunciar el patronat, es va considerar que era una activitat que havia de mantenir, perquè el cos de l'Oral ja funcionava, i doncs es va decidir de tirar-ho endavant i de continuar fent aquests concerts que es van titular concerts de tardor. L'any passat es va fer el primer, precisament amb la Maria Àngels Miró, i amb la Lleida, com sabem, si no la recordo com ens deia a mi, però també no recordo, la tècnica Maria Rosa, Maria Rosa Ribas, aquest any ha sigut una mica diferent dels concerts que fins ara havíem fet, no? Ha sigut un concert que va complir-nos el cor, jo diria que ens ho vam fer l'esperit, no? És un concert doncs, que realment ens ha transportat en una altra època, en una època doncs, que la nostra església precisament havia donat la solemnitat i tota la bellesa i tota la importància doncs, que encara no he tingut, com ha dit el seu director, no? De l'Església, que la nostra Església precisament no hauria de donar gràcia per ser un consum o visitar i que li ha donat tota la bellesa que aquest cant no sempre ha tingut, no? El director, realment, hem vist que no cantaven només notes, sinó que aquestes notes els sortien de dintre, els sortien del cor. Jo de vegades pensava, quan em veia, quan em entrava, pensava que no serveix el director, no? Si és que canten, són els que realment els cantors. Però veient amb aquest director, doncs veiem que sí, perquè el director li donava tot l'esperit que és de la música i els músics, suposo, els cantors, veient molt bé, li donaven aquella entonació i aquell esperit que la cançó doncs es mereix. No? Sense donar-nos, l'escola de Vianna de Vilafranca ens ha transportat la història de la salvació. Des del naixement de Jesús, pel primer, amb el primer any, després ens hem fet passar pel Candelera, la presentació de Jesús al temple, després la mort, la creu, que és la comunitat de la creu, la resurrecció, també ens hem fet cantar doncs, la Mare de Déu, ens hem fet cantar l'Andel de la Pau, que és mort de Jesús, i ens hem fet cantar també el nostre patró, Sant Ramon de Penyafort, tenim aquí representat, i què és el que ens uneix a Vilafranca. Sant Ramon de Penyafort és el vincle de Mas Llorenç amb Vilafranca. I Mas Llorenç realment és un punt de referència en el món mundial. Perquè si no va ser la primera església, va ser la segona que es va dedicar a aquest sant tant per a desert com a Sant Ramon de Penyafort. La primera segurament va ser el nom de Sant Adrià, el castell on va néixer el nostre patró, Sant Ramon de Penyafort, el castell de Penyafort. I la segona, no ho tenim documentat, no ho sabem del cert, però gairebé amb tota certesa podem dir que l'església de Mas Llorenç va ser la segona i actualment és la nostra, la primera, que es va dedicar a Sant Ramon de Penyafort. Durant molts anys, aquesta va ser l'única parròquia que tenia aquest sant com a patró de la diòcesi de Barcelona. Quan va passar la de Tarragona, encara som l'única parròquia que té com a sant com a Penyafort com a patró doncs d'una parròquia. Després, quan la parròquia de Mas Llorenç va passar a ser la de Tarragona, a Barcelona se'n va fer una la parròquia de Sant Ramon de Penyafort, que actualment, normalment, està al Parc de Catalunya, i que segur, suposo que ho devia fer perquè doncs, si no sabia greu que és l'any de Barcelona que més sense cap parròquia dedicada amb aquest sant tan gran de sant. Jo com així em conec, perquè encara hi viu, que passi un poble, però no està, ja no té la capacitat, doncs mental que tenia gent darrere, un senyor que hi ha estat molt vinculat amb aquest tema de Sant Ramon de Penyafort, sempre deia que era un sant molt català, que realment la seva importància que havia d'haver allà a Catalunya amb la guerra doncs, de successió quan va entrar Felip V.
això que estem reivindicant ara, com a independència, això és un sac ben fort, que és un sac que tenia i tingut molta importància dintre Catalunya, i ja després de la seva mort es van alçar moviments demanant la seva canonització, però van estar 400 anys per aconseguir-ho. Hi ha també una tendència, tal com va venir explicant-nos Joan Gordes, una conferència que es va fer en motiu del 400 aniversari de la canonització de Sant Bernat de Penyafort, hi ha una tendència que diu que Sant Ramon Nonat és va ser un intent de fer el patró Sant Ramon de Penyafort, és a dir, que Sant Ramon Nonat i Sant Ramon de Penyafort foren el mateix. I aquest Sant Ramon Nonat l'hauria de fer precisament aquesta cançó, Sant Ramon de Penyafort, o Ramon de Penyafort, nat de Vilafranca, no nat. Hauria de fer aquí, i hi ha una tendència en el moment que diu Sant Ramon de Penyafort, Sant Ramon Nonat, és el mateix sant. L'únic que com que no ens sortia de fer Sant Ramon de Penyafort, el patró, ai, sant, llavors van agafar un altre Ramon i van dir Sant Ramon de Penyafort. Això va dir, suposo que aquestes tendències, que ens ho va explicar molt bé el Joan Gordes quan va venir, doncs deu entendre els seus fonaments, no? Jo l'únic que vull dir, doncs és això, que en Vilafranca ens uneix aquest patrocini, doncs aquest sant, Sant Ramon de Penyafort, i quan estem molt atents al Fons Coral o a l'Escola Gregoriana de Vilafranca que ens hagi vingut a fer aquest recital, ara farà dia 23 de desembre, justament, 9 anys que va dir que aquesta escola també feia un concert, i en aquella ocasió va ser precisament en motiu del 400 aniversari de la canonització de Sant Ramon de Penyafort, que ells van fer doncs, un repertori dedicat a aquesta canonització d'aquest aniversari, ens el van venir a oferir, va sentir que feia molt de fred, i que bueno, van tenir poca gent, però els que pocs que van venir ser del cel, doncs que s'hi va quedar, suposo, com tots els que estem aquí, que ens el recital que ens hem fet, doncs ens ha agradat a tots. Agrair al director, en primer lloc demanar-li que em dispensi, perquè jo he sigut el primer que he animat el primer moviment, que es veu doncs, que no havia de fer. Però quan l'he vist, quan una cosa veus que la fan amb tant de cor i amb tanta emoció, som també del cor, no puc dir, no? És una cosa com un agraïment, no? En primer lloc, dispenses, i en segon lloc, un reconeixement, perquè com el veieu, té 95 anys. Com deia la Catalina, no és ni un ni dos, són 95. I encara amb aquesta vitalitat, i que hagi sigut l'artífex d'haver-nos fet gaudir d'aquesta estona tan agradable, d'aquesta estona que ens ha fet gaudir doncs, d'aquest cant, que moltes vegades ja l'hem oblidat, que ens transporta en un temps que diem un temps no comptat, una altra època que diem doncs el temps no comptat, sí que comptat. Que passa que potser el dedicàvem a altres coses que consideràvem més importants, com cantar el Senyor, com sabien doncs, de què la seva vida, i tot depenia del Senyor, que havien de dedicar les hores a ell, no? Cosa que nosaltres en el món actual potser hem perdut, no? En un món en què hi ha tants tràfics, que tenim tantes tribulacions, que tenim cap aquí, cap allà, potser hem perdut aquella estona de parar, no sé què dir, totes aquestes tribulacions, totes aquestes coses, doncs per fer-les per comentar una mica de Déu. Perquè totes aquestes cançons, aquestes noms, això que deia vostè, no? Té amb una síl·laba hi havia 40 notes. Nosaltres, amb una síl·laba, volem fer mitja nota, per passar més a dia, no? Més de pressa i així ja acabem més aviat. Bé, doncs no m'allargo més perquè el temps és home, però doncs això sí que vam agrair doncs, aquesta participació de l'Escola Gregoriana, el seu director, en Grascarro, que té aquí endavant, i el seu deixeble, doncs, perquè també continuï aquesta tasca que fa aquest director, i també lamentar-me una mica perquè gent, diríem, de la nostra edat, de la meva edat, no sigui aquí dalt, perquè no, voldria dir que hi ha un relleu, una continuïtat. Però també, hem vist amb aquesta història de la salvació de Jesús, no? Primer s'ha de morir perquè torni a ressuscitar. Potser una cosa s'ha de perdre perquè torni a ressuscitar. No vull dir que l'esperança sempre hi ha de ser. Doncs molt agraïts i doncs el cal és que vols passar les paraules aquesta invitació.
per l'ús, per l'ajuntament, si s'ha de pla, i per interès de viatges per cantar. No hauria pogut ser possible, i això també vull dir que li dava l'agraïment al mossèn, si no els hagués deixat l'església. I el cinema, que ara acabarem de poder fer una millor diferent per l'escola. Cada uno de los que ha de hacer las cosas de una manera diferente. Muchas veces
deixem fallar les coses, és de poder dir-ho de comunitat, que hi hagi una bona convivència i que realment et disfrutem. És molt bonic, no? Perquè bé, és una convivència, però donem el valor a això. No arribem a la comunitat, però donem el valor a això. Bé, doncs no hi haurà ningú. Bé, quan no vull anar a dir que és d'això, és que es canvia tota la vida. De totes maneres, també, ara podem fer, us volíem fer entregues, encara, memòria per no oblidar. La memòria per no oblidar, veureu que és l'últim llibre que hem fet, que és el de tota la reforma que s'ha fet aquí. La solidaritat no ho ha perdut, però s'ha dignificat el lloc. S'ha fet un gran esforç al municipi per tindre un lloc digne. És un lloc, és dels llocs dignes que hi ha d'haver al municipi, entre d'altres, perquè és. I l'altre és la memòria dels seus orígens, que ja veureu que és un llibre també, tots dos, dedicats a Sant Ramon de Penyafort, però dedicats o fes al mar de Sant Ramon de Penyafort, que és això, que és la franca, i us ho volia fer entrega personalment, que ho tinguéssiu i us ho guardéssiu com un record de referent, ja que no tindrà res, com a mínim, teniu aquí el paper, que segurament ens vol deixar immortalitzats. Mai que trobeu una cosa molt maca,
però un tigre, guardeu, no hi confeu. Però les relíquies, no ho sap, o la fotografia dels avis, els tres avis, que estan tots ja fetes malbé, perquè el temps és una calaixera de l'altra de les àvies, i ho portem perquè, perquè és una relíquia que no estem. Doncs vosaltres, com a tot Catalunya, hi ha un parell de fosques amb una relíquia. I que hem d'enviar que no estem. I ara, ja que m'heu dit això, ho ha dit el mossèn, ara jo us demanaré, jo em posaré aquí dalt i cantaré una cançó, cantarem una cançó, però com que som així, ens posarem tots drets. I vostès posen drets o segurs, però jo em giraré i aviam si la cantem tot just. Serà el millor regal que ens hi veu de la bona de la nostra estada, de la vostra simpàtica poble de Mas Llorenç. Moltes gràcies i escoltar el que anem a fer.